Hola, soc la doctora Xagavia. Vostè serà sotmès a una intervenció de colon o de recte. És important que 3 dies abans faci una dieta pobra en residus. Pot prendre carns magres, és a dir, sense greixos, peixos i ocells que siguin bullides o a la planxa amb poc oli, brous filtrats i desgreixats, arròs i pastes no integrals, patata cuita, galetes sense fibra, pa blanc torrat, sucs filtrats, begudes sense gas, cafè sol, te o infusions. No pot prendre llet ni derivats, com iogurt, nata o mantega, productes rics en greixos, com embotits o salses, begudes amb gas, productes amb fibra, verdures o fruites, ni senceres, ni purés, ni sucs, pa, pasta o galetes integrals, llavors com la quinoa o la chia i fruits secs. A la consulta li hauran indicat que ha de realitzar una neteja del colon. És important que la realitzi 2 dies abans de la intervenció, seguint les instruccions que li hem subministrat a la consulta. És important dur-la a terme on pugui tenir un bany a prop. Al matí, prepari el material necessari: aigua, un mesurador de líquid i el producte. Llegeixi les instruccions de quanta aigua ha de dissoldre exactament el contingut del sobre, perquè varia en funció del producte que ens serveixen des de farmàcia en aquest moment. Uns es dissolen en 500 ml d'aigua i d'altres en diferents quantitats. També li hauran informat de si ha de prendre antibiòtics el dia abans de la cirurgia. Si és així, els hi hauran subministrat a la consulta i haurà de seguir les instruccions per prendre'ls. El dia abans de la intervenció quirúrgica ha de prendre a les 9 del matí 4 comprimits de metronidazol 250 mg i 2 comprimits de neomicina 500 mg. Haurà de repetir el tractament a les 3 i a les 9 de l'hora baixa. Si no li han donat cap medicació, és que no n'ha de prendre cap altra. Consultin si té qualsevol dubte abans de la intervenció.